Què passa quan tres parelles són convocades a una mateixa sessió terapèutica i la psicòloga no es presenta? No, tranquil·la, que amb tu ja fot anys que no m'escal. Jo en aquesta parella veig que li falta molta imaginació, eh? Nosaltres no participarem d'aquest sobre! Quin tio més amargat! No, amor, no els explicaràs el que em penso que els hi vas explicar. Idò, sa parella aquesta és sa bomba! Sota teràpia, molt més que una comèdia.